L'eix comercial del nucli antic s'ha omplert amb la visita de molts consumidors i consumidores que no s'han volgut perdre la segona edició de la nit de tapes al Mercat Municipal i al Fora Stock, una jornada que han organitzat l'Associació de Concessionaris del Mercat Municipal del Prat i l'Associació de Veïns i Comerciants del carrer Ferran Puig, conjuntament amb l'Associació de Comerciants del carrer Frederic Soler. I s'ha fet una miqueta per la roba, pel calçat, pel vestir, aquesta festa, una miqueta enfocada en aquest aspecte, tot i amb això que totes les altres botigues es puguin acoplar fent ofertes i descomptes, i és una bona manera d'incentivar el setembre, que és una miqueta pal·liagut a l'hora dels gastos que hi ha, no? 2 cops l'any fem la Fira de Gangues, que és l'últim dia de trencament d'estocs del primer dissabte després de rebaixes. Aquest any, al caure l'1 de setembre, s'ha allargat una mica més, i ho hem deixat fins al 15, i llavors és una jornada que ens va molt bé per tancar el període de rebaixes i llavors incentivar les compres oferint gangues i descomptes molt especials. La ciutadania no ha volgut deixar passar l'oportunitat d'aprofitar les promocions i els grans descomptes de final de temporada que han tret els comerciants d'aquests carrers, a més de poder tastar les diverses tapes elaborades en producte fresc i de proximitat dins del mercat municipal, com per exemple croquetes, entrepans vegetals, crestes de tonyina i fins i tot sushi. La primera fue un éxito y la segunda también. La gente lo estaba esperando. La verdad es que hemos abierto la puerta a las 8 de la tarde y a las 7 ya había gente ahí en la puerta esperando a que abriéramos las puertas. Y entonces ya hemos quedado que cada año esto lo hacemos en conjunto, porque está todo cubierto desde una punta hasta la otra y la gente pues va y viene y se ve más ambiente también. La nit de tapes al Mercat Municipal i al Fora Stock han unit forces per primer cop per tal de potenciar l'activitat comercial local d'aquest tram de la ciutat i el resultat ha estat molt positiu.